Agafo l'autobús i avui, a Gent de Sabadell, ens endinsem en una història que batega entre fils i talers. Conversem amb la Maite Gil, dissenyadora de roba que porta el tèxtil a l'ADN, des de la memòria familiar dels Merinals i les cases de Cal Garcia fins a les seves creacions actuals. Una vida de defensa de la producció local i d'orgull per la nostra ciutat. Soc Maite Gil, vaig néixer a Sabadell, em dedico professionalment a la producció tèxtil. Aquesta conversa la fem a casa meva. Soc gent de Sabadell. Maite Gil, a on estem? Quin lloc és aquest? Bueno, estem a l'antiga fàbrica de lo que era Cleima, que era la nostra empresa, i ara és casa nostra. I és la fàbrica adaptada on vivim i la nostra família està aquí. Va ser fàcil aquesta decisió d'incorporar la vivenda al costat de la fera? Va ser una solució senzilla o va ser rumiada molt de temps? Aquesta fàbrica es va quedar petita, aquí on estem ara. Llavors es va traslladar tota la producció, es va traslladar a la carretera de Molins de Rei. I ara, finalment, aquella nau està amb un altre propietari, nosaltres tenim una petita nau aquí al costat i molt a prop de casa. Llavors, la feina i la casa la tenim super a prop. És fàcil, això? O has de triar? O hi ha una motxilla de la feina que te la portes a casa o la casa que la portes a la feina? Això va molt amb la personalitat de cadascú. Hi ha gent que no, que es menja molt l'olla i diu, ostres, jo m'emporto molt la feina a casa. Jo no, jo separo bastant i m'agrada, perquè quan tens família, tens altres coses que fer, t'has de concentrar. Quan estàs a casa, amb les coses de casa. Quan dius això de la família, que la teva família petita, és a dir, són conscients d'aquesta dualitat visual, no? Saben perfectament que estan a casa, però saben perfectament que la fàbrica està al costat, està a tocar. Sí, perquè clar, si tenim qualsevol cosa, de seguida vas a agafar el que necessites, vas a atendre una visita, arriba una furgoneta, un camió, vas, vull dir, ho tenim molt integrat en la vida quotidiana, és així, i els nens ho saben. La teva vida, que sempre ha tingut un punt de connexió amb el tèxtil. De fet, la teva família va arribar aquí, va arribar amb tota la voluntat, sense cap pertinença, per dir d'una manera, i a partir d'allà es va vincular directament al tèxtil. Sí. La meva família paterna, els meus avis, per exemple, que eren de Múrcia, de Santomera, com molts altres habitants d'aquí Sabadell, de barriades, van venir a viure als Merinals. Per exemple, els Merinals, que ja sabem tots, no? Un barri obrer, supermaco, quan va començar a venir la gent. Jo tinc uns records molt macos que ells estaven allà. Ara s'han anat, desgraciadament ha anat morint gent, però 13 tiets, o sigui, eren 13 germans, els meus pares, el meu pare. Un moment, 13 persones en un pis? 13 persones vivien en un pis? Dels Merinals, que sabem que tenien 2 habitacions, era un primer sense ascensor, i jo recordo que anàvem amb el meu pare, agafàvem la moto, que el meu pare anava amb moto a tot arreu, i tu anaves amb ell? I jo anava de paquete con ell, i anàvem a veure'ls al cap de setmana, i molt maco. Jo, quan veia la meva àvia, jo pensava, aquesta dona com ho fa, no? En aquell moment no t'ho planteges, ara és veritat que ara ho penso, abans no, però ara... Clar, en la perspectiva del temps penses que forma part d'aquesta generació que va lluitar amb moltes ganes, amb molt d'esforç, perquè la seva família creixés d'una manera senzilla i molt honradament, o sigui, és una cosa que dius, com pot ser? 13 persones ficades en un pis, tots treballant, tots tirant endavant, vull dir, era això, no? Abans, als anys 60, la gent que venia de la resta d'Espanya, que venien a Catalunya, era perquè aquí començava a tirar una mica, i bàsicament el tèxtil, que és que per això està tot relacionat. Clar, parlant del tèxtil, l'altra branca de la família, m'explicaves que va anar a parar a les cases de Cal Garcia. Correcte, correcte. Les cases de Cal Garcia, en la nostra llar, que tenia una circumstància, era que el senyor Garcia va construir tot un barri, una església, un centre esportiu, la gent vivia allà i treballava allà. Era un plantejament diferent del que hi ha, però això va servir perquè la teva família arribés a aquest punt del ram tèxtil, no? Sí. És a dir, quan van arribar, ells van arribar a una casa d'un familiar que ja estava aquí
i vivien al carrer Covadonga, era una casa petita també. I quan van entrar a treballar, primer van entrar a Calcodinac, que és un altre d'aquests senyors que tenien talers, que van introduir maquinari aquí, vull dir, dels primers. Després van anar a la fàbrica del senyor Garcia, del Garcia Planas. I ell, és veritat que era un senyor, vull dir, que tractava bé els treballadors. A mi el que m'han parlat és que molt bé, o sigui, aquest aspecte del senyor jefe, que li tens molt respecte, que t'explota, vull dir, a mi no m'ho han transmès, al contrari. És que inclús, Maite, estava jo fent memòria ara i cada any es fa una mena de reconeixement al senyor Garcia allà a les cases de Cal Garcia. Hi ha un monument commemoratiu i els veïns, els descendents dels primers veïns, li fan aquest reconeixement públic d'un ram de flors, una trobada per posar en valor aquest plantejament que des de la perspectiva d'ara sona massa paternalista, però en el seu moment va servir per ajudar, per facilitar les coses. Molt, perquè clar, tu pensa que si tu vas a treballar en un lloc on et donen una casa, a nosaltres tota la família es va criar en aquella casa, i una casa són boniques, cases amb jardí, cases, vull dir, amb la barriada... Petites, però còmodes. Que et permetien això, desenvolupar-te, i a més són 3 cases que teníem nosaltres, perquè hi havia diversos familiars, tots treballant allà, i vull dir que nosaltres, jo tinc un record molt maco, jo passava l'estiu allà, perquè allò era amb les bicis, anaves pel carrer, anaves a la piscina, que hi havia la piscina, anaves allà... En aquest centre poliesportiu que hi havia aquella pista... Sí, hi havia una pista, jugaven a diverses coses, hi havia futbito, hi havia el tennis també, vull dir, era un lloc molt maco. I tens un record xulo d'aquesta època? Jo molt, perquè a vegades, si no anàvem de vacances, jo em quedava allà, i allà amb la meva colla d'amiguets, molt bé, molt contenta, molt feliç. Vull dir que crec que sí que aquest senyor, i el tèxtil en general, ens ha aportat molt. Tinc bons records. Parlaves de la teva família, dels teus avis que van venir d'Alacant i de Múrcia, van venir a fer Sabadell. Van venir aquí, sí, van venir i van deixar el camp enrere. Ells tenien fàbriques, perquè a Alacant és tradició i tenien fàbriques d'alfombres, el que feien ells eren catifes, i van venir aquí a buscar-se la vida, una part de la família, perquè aquí hi havia el ressorgiment, hi havia els talers, i això donava una possibilitat de millorar, i el que volien era millorar, i ho van aconseguir. Em deies que volies posar en valor precisament aquest esforç d'aquesta generació d'homes, de dones especialment també, que van lluitar d'una manera molt ferma perquè els seus fills poguessin agafar aquest ascensor social. Sí, aviam, abans les dones treballaven i estaven a casa, i les famílies tenien un teixit, que sempre hi havia una àvia o una tieta, que era la que cuidava, la senyora més gran, les altres treballaven, i es anava fent una miqueta això, el coixí de dir ajudo, em deixo ajudar, em recolzo en, vull dir, tot això crec que és molt important. I ara tendim, és veritat, estem en un tema més individualista, anem una miqueta més per la nostra banda, potser no ens recolzem tant amb la família. A mi personalment aquest fet de poder-me recolzar en família, a mi sí, i en veïnat, vull dir en general, a mi m'aporta. Això, Maite, t'ha marcat d'alguna manera, o sigui, aquest passat de la teva família, dels teus avis, dels teus pares, que van venir de fora de Catalunya a treballar, a poder viure en millors condicions, t'ha condicionat, t'ha marcat, t'ha ajudat d'alguna manera, tu creus? Sí, clar, el caràcter que jo tinc ara ha sigut per ells, els he vist sempre esforçar-se, sempre treballar, el que ells han fet per mi ha sigut uns valors que jo he adaptat a la meva vida ara, i per això penso que la gent té dret a guanyar-se la vida i a evolucionar en aquest aspecte. I per altra banda, llançar una lança a favor, com es diria en català, dels empresaris que munten empreses i donen oportunitats a la gent de treballar, perquè sense ells, més petits o més grans, no hi haurien possibilitats de créixer, que a vegades se'ns oblida, ara una mica això, no m'agrada que el focus sempre sigui un empresari, és dolent, tenen com aquesta connotació negativa que per mi no l'he sapigut veure mai així. Clar, Maite, amb aquesta història familiar que tenies, si fem un salt ara mateix,
sí que tens una vinculació ara amb el tèxtil, però abans d'arribar a aquest punt hi ha una part molt important de la teva vida que està vinculada al món de la moda i de l'estilisme. Sí. Com va anar tot això? Perquè hem de compartir que amb la Maite hem tingut l'oportunitat d'estar davant d'un micro a Ràdio Sabadell parlant de diferents aspectes vinculats al món de l'estilisme i de la moda i de l'administració, perquè són dues o tres branques que tu has tocat sempre, no? Sí, sí. Bueno, jo soc una persona que m'agrada molt treballar, soc activa, no sé, em defineixo molt activa, i vaig estudiar el màster de màrqueting de moda i comunicació de moda, i hi havia una part que era l'estilisme, el com vestir, per sentir-te bé, tu mateix, i en aquest aspecte, llavors va ser quan vaig començar a treballar amb empreses tèxtils, que va ser on vaig conèixer el Marc, i és la meva parella actual. I també sempre he estat amb el tema administratiu a nivells de la ciutat, tant públic com privat. He estat treballant el tema d'atenció precoç com a administrativa sempre, tractant amb famílies, amb nens i nenes que tenen algunes dificultats, algunes peculiaritats, que això m'agrada. I, per exemple, recursos humans també és un tema que he tocat com a administrativa. I ara, amb l'Ajuntament, el tema de voluntariat. Vull dir que tot això, compaginat amb ser autònom, un autònomo, que també, pobrecicos, tenemos una fama, i és verdad, però clar, vull dir, seguint fent coses, que és el que a mi m'agrada, no deixant el tèxtil de banda, no deixant projectes, i el tema administratiu també m'agrada molt, i el tema d'ajudar la gent, que va com una mica lligat, i per mi la moda és una manera que la gent s'expressi i poder-la ajudar a la meva manera a, no sé, evolucionar, millorar... Aquest aspecte administratiu que dius tu d'ajudar, de col·laborar amb gent que té alguna dificultat, tu creus que té alguna vinculació amb allò que parlava abans del passat de la teva família? O sigui, la conversa que hi havia, el que tu has respirat, el que has vist durant molt de temps, t'ha ajudat a definir d'alguna manera aquest camí? Sí, jo penso que influeix molt l'estat en família, el que et transmet la família, influeix molt amb el teu caràcter i amb la teva manera de ser. Llavors, la sensibilitat d'una persona, òbviament, està formada de molts aspectes, de com et tractin, de lo que tu has viscut en família, amb els amics, en el teu passat, i això influeix molt. Jo em considero una persona que m'agrada ajudar. Soc independent, m'agraden els meus moments sola i m'agraden els meus moments, a part, que crec que tothom necessitem aquests moments. Però és veritat que em sento realitzada quan ajudo algú. I això es pot fer cadascú a través del mitjà que ell consideri que domina més. I això és molt maco. Quan tu tens una manera d'ajudar als altres, sigui com sigui, practica-la, fes-la possible. És maco. Parlàvem abans del món de la moda. La societat va evolucionant, la moda també. Per la teva experiència, per la teva visió, hi ha una part de la societat que viu de vegades molt pendent de la moda. No et parlo de persones públiques, sinó persones de la comunitat, persones anònimes, però que estan molt pendents de quina és la tendència, si es porta aquesta roba, si es porta la tendència de portar el cabell llarg, el cabell curt, d'aquest color. Som esclaus, en general, d'aquest món de la tendència, de la moda, o, si em permets, més provocatiu, els mitjans de comunicació ajuden o compliquen més les coses? Aviam, jo, que he vist bastanta gent en aquest aspecte, ja els he preguntat, és veritat que hi ha gent que viuen totalment apartats d'aquest món, és a dir, em diuen, no, és que a mi m'és igual, em vesteixo com vull, em pentino com vull dir, no segueixo modes ni res. Però sí que és veritat que sobretot els més petits, comencem en generacions una miqueta més petites, estan molt influenciats per xarxes socials, per exemple. És un tema que ens envaeix amb imatges i vídeos molt ràpids que van calant, i sí que és veritat que les estètiques les agafes. No sé, perruqueria, per exemple, estils de pentinat, o la roba, com has de vestir, o el calçat, aquest tipus de bambes m'agraden, aquesta marca, vull dir que sí que realment... Però ara és més fàcil amb les xarxes socials que hi hagi aquesta comunicació, que hi hagi aquesta propaganda, aquest donar a conèixer que la tendència són bambes de color blau en lloc de bambes de color vermell, sí? És més fàcil, és més directe?
És més difícil per la persona. Sí? Per la persona. És més difícil per la persona. Triar, determinar, no? Sí, clar, perquè tens un munt de coses que dius, a veure, què cojo, què escojo, què m'agrada, no? Què agafo? Però per les marques és un ventall de possibilitats enorme, perquè tu pots agafar els teus productes, pots exposar-los a moltíssima gent i sempre, quan més gent exposis, més clients captaràs. Vull dir que per les marques és una possibilitat molt interessant. I pel consumidor? Perquè parlaves abans de la gent jove. Clar, quan parlem de la gent jove no parlem no només de gent de 15 a 16 anys, sinó de nois, de noies de 7, 8, 10 anys que ja tenen el seu criteri format d'alguna manera o conformat. Sí, les xarxes socials també són un perill en aquest aspecte, perquè clar, si no hi ha una regulació, arriben coses que realment, amb unes edats, que realment no tocaria. Personalment jo crec que això sí que s'hauria de regular, perquè clar, si no, al final acabem amb nens de 10 anys, de 9-10 anys, que estan amb accés a mòbils o tablets, etc., i estan rebent allà una informació de marques que evidentment volen vendre, i clar, vull dir, és una informació molt forta per a ells. Penso que no els hi toca aquesta decisió i ja estan començant ja a alimentar aquests cervells amb vull això, necessito, vull això. Per exemple, amb el de les cremes, és una cosa molt bèstia que una nena de 10 anys comencin a fer tutorials de vídeos de que es posen crema hidratant, es posen un... Vull dir, realment una nena de 10 anys no ho necessita. I per la teva experiència personal, com gestiones tot això? Perquè tu tens fills amb aquesta banda d'edat, com gestiones aquestes demandes i aquesta realitat? Restricció, sí, és complicat. És complicat. És restricció. O sigui, el meu fill, fins ara que té 13 anys, no ha tingut el mòbil, molts companys de la seva classe sí el tenien, vam prendre la decisió i és una miqueta controlar, perquè realment és que se'ls obre un món, és que no pots controlar-ho. Perquè si tu estàs treballant, estàs fent les teves coses, tu no pots estar pendent 100% del que estan fent ells. Si tu li deixes un dispositiu amb aquest abast, com ho controles, això? Escolta, i aquest món tan canviant, parlàvem abans de la teva família, el teu pare i la teva mare, com contempla aquest canvi brutal que hi ha? Ui, per ells sí que ha sigut... Per ells ha sigut complicat, no? Perquè entendre un mòbil, per exemple, per ells és complicat. I les xarxes socials és una cosa que a ells se'ls escapa molt. Però sí que és veritat que hi ha generacions, sobretot de l'edat a partir de 50, 60, ja estan molt ficats en xarxes, compren a través online. Nosaltres tenim moltes clientes que compren online, ens compren el producte. I sí, sembla que no, però ha arraigat bastant aquest costum de xarxes. Viure i treballar al mateix lloc. Parlaves abans que sempre s'ha de separar, gestionar, això és complicat. El que passa que, en el teu cas, la vida et va canviar a la feina, perquè vas tenir l'oportunitat de conèixer a la persona que t'acompanya a la teva vida. Sí. Clar, això que, si em permets la conversa, això que va ser amb un semàfor, amb una mirada, amb una conversa, o sigui, va ser pim-pam-fuego, va ser allò d'un fletxazo, o va ser una cosa... Sí, va ser això. Sí? Sí, va ser això perquè vam coincidir a la fàbrica, ens vam conèixer, ara ja fa 23 anys que estem junts i que ens coneixem, i bueno, va ser el dia a dia, l'ajudar-nos, el treballar plegats, que va crear aquesta confiança i aquesta passió per lo que és la moda, el tèxtil i la fabricació. I la fabricació? O sigui, ser artesà, fabricar, crear, no? La creació d'una cosa que dius això ho he fet jo, i com ho he fet, no? Tot això, vull dir, aquest amor que li poses a una cosa perquè esdevingui realitat, això ho compartim. I participes a l'hora de prendre decisions, d'orientacions? El teu criteri està sobre la taula, Maite? Sí, sempre estem amb un criteri, intentem que sigui unificat, però sempre aportem els nostres punts de vista a totes les prendes que fem, a totes les col·leccions, perquè penso que, clar, ell és un home i té el punt de vista d'home, però entén molt bé les dones. Sí, perquè els productes que teniu vosaltres majoritàriament és per les dones, no? Correcte, sí. I llavors, clar, un sol pantaló, 1000 moments. Exacte. Claymac. Sí. La marca és aquesta i l'eslògan és... Sota d'un pantaló 1000 moments, això posa de manifest un plantejament molt obert, no? Clar, pensa que quan va sortir la marca, quan va ser el boom de Claymac, era el boom del tèxtil de la senyora que es posa pantalons, que hi va haver aquest canvi de que en els anys 60 de faldilla a pantaló, no? Ostres,
que còmode vaig, que versàtil, que me'l puc posar per treballar, que hi va haver aquest canvi una mica en la societat i el pantaló el vam introduir nosaltres i altres marques, però a partir d'allà, clar, dominem aquest aspecte, imagina't, el patronatge és una cosa que el coneixem bastant bé. Parlaves abans de la compra online. Sí. Vosaltres heu apostat també per la venda física. Heu obert recentment una botiga a la ciutat de Barcelona. És a dir, no es pot renunciar a aquest contacte persona a persona a l'hora de comprar. No. I si vols tancar el cercle, que nosaltres sempre hem venut a botigues multimarca de tota Espanya i d'Europa algun punt també, si vols tancar el cercle has de fer una botiga pròpia de la marca, perquè és una botiga on està la teva identitat i on tens les teves prendes, i a nivell comercial és veritat que és bo tancar-ho. I sí, a mi personalment m'agrada, com que tu ja em coneixes, m'agrada molt tractar amb la gent i així personalment arribar una mica més i la botiga m'agrada i moltes vegades estic jo allà i m'agrada molt. Però escolta, Maite, com es combina tot això amb això que es parla del low cost asiàtic? És a dir, hi ha una part molt important de la fabricació del tèxtil, de diferents prendes, de diferents estils, que venen d'Àsia. Això és lluitar un petit contra un gran o com és? És molt difícil, és molt difícil. Portem molts anys ja, perquè ja fa molts anys que ha entrat això aquí. És a dir, no podem competir ni amb el preu, ni amb les formes de fer les coses, perquè no som països que juguem amb les mateixes regles del joc. I amb la qualitat? Amb la qualitat sí, amb la qualitat sí. Però clar, tu em diràs, és que hi ha marques que són molt bones, que són de luxe, que fabriquen allà. Bueno, sí, tenen les fàbriques allà i tenen els seus mètodes allà. I l'estàndard de qualitat és el mateix? Sí, perquè ells ho busquen. O sigui, ells ja busquen que aquests estàndards estiguin complerts, vull dir, una peça artesanal que estigui complint els requisits. Però quan estem parlant de low cost, estem parlant de fàbriques que tracten els treballadors amb unes condicions que, clar, no són correctes. Llavors, una persona, jo considero que la gent, ja sabem que quan estem comprant prendes o productes en aquests preus, sabem el que suposa comprar una prenda així. Ja no només a nivell personal, de drets humans, etc., també a nivell del planeta, de la sobreexplotació que suposa em compro 4 banyadors perquè em surten per 3 euros, després si no m'agraden els llenço i ja està, no ha passat nada. Clar, si tothom fa això, el canvi climàtic, per exemple, que ara estem tan preocupats per tots aquests fenòmens que s'estan agreujant, això on queda? Sembla que no importi, no? Sembla que... Sí, però si em permets, Maite, parlant d'això d'importar o no importar, em comentaves que hi ha una sensibilitat social del conjunt de la majoria de la ciutadania que segons quins productes alimentaris posem en qüestió si venen d'altres països, perquè considerem que ja potser no hi ha els mateixos controls que tenim aquí, però quan parlem del tèxtil no hi ha aquesta sensibilitat. Correcte, sí. O sigui, ens preocupem molt, per exemple, per al producte de la pagesia d'aquí, de consumir els bons tomàquets del pagès d'aquí, que tenen un sabor, que són quilòmetre zero. Jo a casa només consumeixo coses que a mi realment penso que són bones i que són d'aquí, personalment. Però amb el tèxtil la gent no té aquest concepte això està fabricat aquí, que bé, vaig a comprar-ho, no. Al contrari, diuen, quant t'ha costat aquesta prenda? Ai, que barato, doncs jo ho vull més barato. I clar, això ja és molt difícil de treure-ho. Ara amb el cotxe elèctric, per exemple, també està passant, no? Hi ha una corrent que ve d'Àsia i realment no podem competir. Els cotxes europeus, ja s'ha vist, no? Les marques europees no poden competir amb els preus que estan oferint i les qualitats que estan oferint a Xina. Llavors, a Àsia en general, vull dir, això és un plantejament que ens hauríem de fer tots. La Manchester catalana era una marca que tenia... Sí, correcte. Sabadell. Té futur Sabadell tèxtil? Tu creus, des de la teva perspectiva, des de la teva experiència, formes part d'un grup de persones que està impulsant una marca des de fa anys i que està consolidant i que està lluitant? Té futur? Jo crec que sí. Jo crec que hi ha gent que valora,
perquè si no, molts hauríem tancat ja, han tancat molts, però encara aguantem molts. Jo crec que sí que hi ha gent que valora un producte ben fet i un producte de proximitat. Amb el tèxtil costa molt més, però hi ha una part que valora el producte fet amb condicions i amb qualitats. És a dir, si d'aquí 10 anys ens veiem tu i jo davant d'aquestes càmeres, parlem de la situació del tèxtil, seria la realitat més optimista que ara mateix, tu creus? No. Jo no me puedo avanzar tanto. De veritat que anem al dia a dia, sí. Però t'ho dic de veritat, vull dir, és molt complicat, molt complicat. I quan més obrim el món, més obrim mires, més complicat. Acabant ja, i els teus fills els veus encarrilats, pensats amb això del tèxtil? Sí. A veure, jo amb ells els estem inculcant que facin les coses bé, que no facin les coses malament, que saben el que està malament, i que si tenen amor per crear i per fer coses, que les facin. Però són conscients que estan en una família vinculada al tèxtil? Sí, molt. Ho viuen. O sigui, ells estan cada dia, amb la botiga, amb l'obertura de la botiga, han passat dies amb nosaltres, tardes allà. I si arriba un camió i s'ha de descarregar. I ens ajuden, i sí, i els agrada, els agrada. Això era la meva següent pregunta. A banda de la voluntat dels pares, els fills també tenen la voluntat, la perspectiva, són molt joves encara, però veuen amb una mirada optimista. Jo em vull dedicar a això. Sí, potser perquè no veuen els números, però ells tenen ens veuen amb la il·lusió de quan fas una col·lecció, de quan s'emproven un pantaló, de quan te'l compren que bé, això ho viuen i per ells és positiu, els agrada, ho volen, o sigui, ells sí. Penso que potser en un futur canvien, però el tèxtil els agrada, vull dir que podria ser una de les seves sortides perfectament, sí. I per què Clema es dedica a les dones i no als homes? Bona pregunta! Perquè les dones tenen més voluntat de comprar, de consumir? Doncs mira, t'he de dir que estem treballant amb moltes marques i molts emprenedors que estan fent roba d'home i ens l'han encarregada a nosaltres, tant el disseny com la producció. O sigui, m'estàs dient que d'aquí uns mesos em podré comprar uns pantalons Climac? Ja te'ls pots comprar, si vols. Sí? No seran Climac, però seran d'un productor que serà una marca que l'haurem fabricat nosaltres, però sí que una de les nostres ambicions, uns nostres projectes seria obrir una línia masculina també, ens agradaria, sí. O sigui, que la propera conversa parlem d'això, de la línia masculina. Podria ser. Maite Gil, gràcies per compartir aquesta estona, enhorabona per tota la feina i fins la propera. Gràcies a tu, Manolo, com sempre.